Explorem noves estratègies arquitectòniques en l'habitatge cooperatiu que permetin models convivencials variats, flexibles i adaptables al llarg del temps. Els habitatges clúster, les habitacions satèl·lit o els habitatges compartits ofereixen una major capacitat d'adaptació als canvis. La convivència entre les usuàries replanteja quina hauria de ser la cèl·lula privativa necessària i com pot ser complementada amb altres espais de socialització i cura. A Catalunya encara no podem trobar gaires projectes d'aquest tipus, però a Alemanya, Suïssa i Àustria n'hi ha més de 60 en convivència. Generem un debat entre tècnics d'administració públiques catalanes, tècnics de recerca i investigació i tècnics d'habitatge cooperatiu per reflexionar conjuntament i abordar les oportunitats, reptes i limitacions per la implementació d'aquests nous models convivencials a Catalunya. Les normatives arquitectòniques i urbanístiques actuals esdevenen un factor limitant a l'hora d'incorporar aquests models en habitatge de protecció oficial. La societat demana noves formes d'habitar que posin en relleu la vida en col·lectiu, sota criteris de sostenibilitat i eficiència energètica, i on l'habitatge sigui assequible, inclusiu i estable al llarg del temps. Per això cal explorar noves solucions normatives que fomentin la flexibilitat i adaptabilitat amb el desenvolupament d'aquests nous models de convivència. Si vols saber més sobre la jornada, consulta al web ladinamofundació.org.